anat aquesta setmana? Doncs a mi, aquesta setmana m'ha agradat molt fer el teatre, encara que només havíem començat a fer l'obra de teatre el dimecres, i crec que ha sigut molt divertit, perquè era super divertit i super fred. I quin personatge éreu, cadascú? Jo era el superheroi que em feia invisible i que desapareixia tot s'espantava. I jo era la superforta que em feia invisible. Molt bé.